Ens trobem a l'estació d'esquí de fons de Lles de Cerdanya. Avui proposem dues excursions. Una primera passejada d'uns 45 minuts fins al refugi del Pradell. I pels més grans de la casa, l'ascens a la Tossa Plana de Lles. Una excursió llarga, però sense cap dificultat, i que ens durà fins a un dels sostres de la Cerdanya, a 2.916 metres, on podrem gaudir d'unes vistes increïbles de la Cerdanya i d'Andorra. Després de deixar el cotxe al pàrquing de l'estació de Lles, agafem l'itinerari marcat del refugi de Pradell. És una passejada molt agradable pels boscos de la Mata, uns boscos frondosos i densos de pi negre i avets. El trajecte va planejant i a estones guanya una mica de cota. Molt suau, no requereix de gran esforç i permet jugar als més petits i grans amb l'entorn immillorable. Passarem pel torrent de l'Orri i seguirem remuntant amunt. Anirem creuant altres itineraris, com el de l'Estany de l'Orri. Nosaltres seguirem el GR11, direcció al Refugi Lliure de Pradell. En poc menys d'una hora arribarem al torrent del Cot. A partir d'aquí, deixem el bosc enrere i travessarem els prats del Cot. El refugi el tenim a tocar. El sol, que ha estat amagat durant tot el trajecte del bosc, ara ens dona el seu escalf i ens convida a fer una aturada i gaudir de les vistes de la Cerdanya des d'aquest punt. El Refugi Lliure del Pradell, a 2.115 metres, és un bon punt de final d'excursió i on poder jugar amb els més petits una estona, tot gaudint de l'entorn natural. Nosaltres decidim deixar la petita amb els avis i seguim en direcció a la Tossa Plana. Des d'aquest punt trigarem unes 2 hores i mitja fins al cim, però no és una excursió que es pugui fer alegrement, tot i que no presenta cap dificultat, és llarga i en alguns trams es pot fer una mica feixuga. El Joan, ben decidit a fer el seu primer 2.900, ens acompanya a fer aquests 100 cims de la FEC. Deixem enrere el refugi del Pradell i anem pujant en direcció nord-est. Travessarem un primer tram amb força desnivell que travessa el bosc del Tossalell. En poca estona sortirem del bosc i arribarem al Pla de les Someres. En aquest punt, el camí ens dona una treva. Des d'aquí, les vistes de la Serra del Cadí, Masella i gran part de la Cerdanya són espectaculars. En pocs minuts, el camí reprèn la seva exigència i, exceptuant petits trams, seguirà enfilant amunt fins al mateix cim. Anem resseguint el corriol que, gràcies a les fites, fa més entretinguda la pujada. Just arribant al cim, trobem unes petites congestes de neu, que serveixen per recuperar l'ànim i jugar una mica. Anem fent aturades per recuperar forces i, després d'una bona pujada, per fi arribem al cim. La felicitat i alegria d'haver pogut assolir el repte és immensa. Des del cim es pot veure gran part d'Andorra, ja que la Tossa Plana està just a la frontera amb el Principat andorrà. Podem observar molt bé els cims de Montmelús o el cim de Passons, amb el refugi de l'illa als peus del cim, al costat de l'estany de l'illa. A tocar tenim l'estany de la Muga i altres cims per realitzar, però això ja serà en una altra excursió. Contents i orgullosos del Joan, comencem a desfer el camí fins al pàrquing. Des de la Tossa Plana de Lles ens acomiadem. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la propera sortida!